La mala sort ha fet que el capità del Fiat Joventut s'hagi quedat tota la temporada en blanc. Primer es va intentar solucionar els problemes que tenia de tendinitis al genoll amb diferents tractaments. I tot i arribar a jugar 3 partits, al final el jugador es va veure obligat a passar pel quiròfan. Ara haurà d'estar 6 mesos de recuperació, però de moment ho veu amb optimisme. Em trobo molt content, no?, que ja he passat l'operació i que ara ja només quedi la recta final de tornar-me a posar-me bé i poder ja d'una vegada per totes seguir amb l'equip i entrar en dinàmica d'equip, no? També, a part, molt content també per tot el suport que he rebut aquests mesos així que han sigut dolents per mi, tant de l'afició, de la penya, en aquest minut 19 que em van fer, com tots els meus amics, no? Que te n'adones que tens molta gent que t'apoya i t'ajuda. Pere Tomàs acaba contracte el pròxim 30 de juny i la seva intenció és renovar i continuar de verd i negre. Sí, jo sempre ho he dit, no? Sempre dic que la meva primera opció és la penya, no? O sigui, ara he acabat contracte, encara no hem arribat a cap acord, però espero, potser amb els pròxims dies o els pròxims mesos, a poder arribar a un acord amb el club. Sí, però bueno, jo soc optimista i m'agradaria, no?, seguir sent el capità i seguir lluitant per aquesta samarreta i per aquest club. D'altra banda, avui a l'entrenament la sorpresa ha estat la presència del seu germà Joan, que ocuparà la plaça del lesionat Àlex Barrera, que té un esquinç de segon grau.